la remodelació del parc de Can Molà de Mollet del Vallès, que ahir inauguraven l'alcalde del municipi Josep Monràs i el delegat del govern espanyol a Catalunya, Joan Rangel, ha estat possible gràcies al finançament de més d'un milió d'euros provinents del Fons Estatal d'Inversió Local. Per aquest 2010, el Fons Estatal per a l'Ocupació i la Sostenibilitat, el nou Pla Zapatero, tots els municipis catalans, menys Arres, a la Vall d'Aran, hi han presentat projectes. Més de 4.000 entre els projectes d'obra pública, i sabeu que en aquesta ocasió també hi havia projectes de caràcter social. Per tant, el nombre de projectes sumant aquests dos grans objectius s'incrementa, perquè no arribaven els 4.000 en el fons anterior, i amb unes característiques també diferenciades. Hi ha hagut més participació fins i tot, encara que sigui perquè en l'anterior fons van haver-hi dos ajuntaments que no s'hi van presentar, aquesta vegada només un. L'any passat el Fons d'Inversió Local tenia un pressupost de 865 milions d'euros i va permetre tirar endavant més de 3.900 projectes i donar feina així a gairebé 50.000 persones.